Bé, hi ha molts de llibres que m'agraden. Jo llegeixo molt perquè m'agrada des de petita. Bé, des de petita me'n record que he llegit molt i n'hi ha diversos que m'agraden. De narratiu, Muñoz Molina i també en José Luis San Pedro, autor que ara ha rebut un premi important per la seva tasca literària i de divulgació en general. I en García Márquez és indiscutible. I sobre que avui per avui jo recomanaria que llegissin a qualsevol persona, per vosaltres també, és El amor en tiempo de cólera, precisament d'en García Márquez. Me plantejava que volia ser de gran, però sí, m'agradava veure les professores, sí, professores perquè jo anava a un col·legi que només hi havia professores, i sí, trobava, des de fora trobava que era una vida bastant interessant, direm, per dir alguna cosa, i agradable. I després de vegades sí, jugava amb la meva germana, sí, expliquen molt, lliçons o històries, però bueno, sense fer molt de professora. Bueno, m'agraden molt d'aspectes de la meva professió, n'hi ha que no m'agraden, que no m'agraden són tot el referent a burocràcia i a qüestions d'organització i de tractament de l'ensenyament en aquest país, supos que altres també, però bé. M'agrada molt la meva professió i estic molt contenta perquè amb el temps me n'he donat compte que no havia errat quan la vaig triar. Bé, la vaig triar, quan vaig voler realitzar-la. I bé, el que més m'agrada, m'agrada molt el contacte amb els alumnes i sobretot el que més m'agrada és veure alumnes, o que els meus alumnes estudien i els hi aprofiten i treuen bones notes. Això és el que més m'agrada. Quan més satisfet estic és quan veig un bon resultat, que clar, en part depèn de jo, però molt dels alumnes també. També m'agrada el contacte amb els meus companys i trobo que en aquesta feina, en aquesta professió, és fonamental també relacionar-te amb persones i comunicar-te en el sentit professional. Trobo que és una professió d'implicar-se molt humanament. Incontables anys. Bé, vos diré que fa més de 20 anys que som professora. Això ja és molt. Quan vaig acabar d'estudiar la meva carrera, estava a Barcelona, i quan vaig acabar vaig tenir la sort immensa. En aquell temps tampoc era tan difícil com ara, bé, ara és que és impossible, però vaig acabar per juny la carrera i vaig començar a donar classes a un institut per setembre, quan començava el curs. I bé, va ser, això sí que ho diré perquè tenc el record, va ser a l'Institut d'Ensenyament Mitjà de Santa Coloma de Gramenet, a Barcelona. Bueno, veig poca televisió. Sí, veig poca televisió. Habitualment, o amb més freqüència, qualque documental. Si veig, són documentals o pel·lícules que m'interessen concretament, o bé, la tele està encesa, veig que comença una pel·lícula, la miro. Però en general no veig televisió. I bé, motiu m'apareix en general deplorable. La qualitat, per dir-ho d'una manera, qualitat, entre cometes, que avui en dia té la televisió. Si, aquest tipus de programes estan fets, no sé amb quin criteris, sospit d'algun criteri, però, no m'agrada. I trobo que, a més, en la majoria de casos, veure la televisió que actualment embruteix moltes les persones. Sí, habitualment sí llegeix la premsa, diàriament.
i llegeix més d'un diari, excepte quan tens molt de feina de corregir exàmens, essencialment. Bé, en general crec que la premsa avui en dia no informa molt de la realitat. Bueno, molt. No informa autènticament de la realitat. Entre els diaris n'hi ha que són més, diríem, estic més en línia amb ells que altres.